Bé, i ara sí, com els hem avisat o com els hem anunciat, tornem a rebre aquí a Montse Castellà. No fa molt la vam tindre perquè es veu que este 2020 a Montse li està sentant molt bé. Va ser quasi a finals del 2019, com us presentava una biografia, però bueno, de disco de moment no sé si n'hi havia cap pendent. O sigui, Montse, benvinguda de nou a l'Estret de Magallanes. Contenta d'estar altra vegada aquí. Home, i nosaltres també, de voret. I recuperar una miqueta de normalitat, una miqueta. Com has viscut tot això de la pandèmia, del coronavirus? Com t'ha afectat? Com ho has superat? Com ho has, no sé, anat absorbint? Jo crec, a nivell professional, hi ha una part de la feina del músic que és de crear i buscar silenci, tranquil·litat i soledat. Per tant, aquesta part ja la tenia, i a mi m'agrada estar sola i estar amb mi mateixa. I la part que trobes a faltar, evidentment, és la part del teu treball, que implica pujar als escenaris, conèixer la gent, parlar-los, abraçar-los, viatjar. I a nivell personal, doncs, clar, els nebots, que cada dia estàs en ells, que jugues, que els portes al col·legi, que els reculls d'una activitat extraescolar. Aquest tipus de coses s'han trobat a faltar, les amigues, no? Bueno, al final tothom ha trobat a faltar el seu entorn proper, i després agraïda també de viure un territori on la incidència ha sigut mínima, malgrat lamentar alguna mort, especialment la de Montse Esteve, que la tinc molt present perquè, com ho van dir, no m'ho podia creure. Jo crec que aquella setmana va ser la pitjor, perquè entre que et toca algú proper i que estàvem en el moment més àlgid, no?, del confinament, doncs era com massa estar en els teus pensaments. Però llevat d'això, la veritat és que a mi la pau i la serenor m'agraden. I el del disco, que ho tenies previst, no? Perquè de cop i volta, vinga, va, en Jago en Bergami, perquè té disc, vol dir que està creant, com va anar? Mira, els creadors, almenys a mi em passa, sempre vaig en la llibreta damunt de mi, en la gravadora, baix el coixí, per tant, no estàs mai deixant de crear, no és que digues a partir de demà m'hi poso, estàs sempre, però és un degoteig, poqueta cosa, i perquè també l'activisme m'agrada, però m'ocupa molt de temps. Quan no és los rius, són los trens. Quan no és l'autodeterminació de Catalunya, quan no, saps, moltes coses que... I ara s'havia aturat tot. I ara es va aturar tot i vaig dir, bueno, anem a pensar, anem a ordenar totes aquestes idees que portaves fetes i vés a fer-ne de noves, no? El que passa que quan tu et fiques a crear, un escriptor, un ceramista, un ballarí, un músic, no saps si allò que et sortirà és realment el que tu volies o t'agradarà prou. I en canvi, no sé si ha sigut el silenci realment intens que hi ha hagut i la introspecció, cada vegada que anava fent m'agradava més el que feia i ho donava per bo, cosa que a mi, que soc molt exigent a mi mateixa, no és fàcil, no? Llavors me'n vaig adonar que tenia molt de material que el volia ensenyar i que estem en un moment on la cultura està molt afectada perquè vam ser els primers a aturar-nos i quasi a nivell d'habitual... Encara no s'ha acabat de posar en marxa. No, serem dels últims, segurament, en tornar a aquella normalitat, no? Vaig dir, doncs, ostres, intentem animar-te a tu mateixa, a veure que ets capaç de crear nou producte, animar la gent, que digui, ostres, un disco nou de la Montse, dinamitzar una mica els concerts que vulguin, no? Com donar-nos ànims entre tots a través de la música. I vaig dir, som-hi. Tu dius que has tingut una parada, però veure, n'has fet un munt de concerts, has publicat moltes coses, vull dir, a les xarxes socials has estat superactiva. Sí, ja soc una dona prou activa a les xarxes, i ara diguéssim que no mos quedava més remei, tothom ha hagut d'aprendre a fer servir el Zoom, el Jitsi, el tot. El Jitsi Meet, el Meet... Tot, estem saturats de xarxes, no? Però a mi em va anar bé perquè... Primera, me permetia seguir fent el que m'agrada, encara que fos sense públic, que era molt estrany acabar una cançó mirant a l'ordenador i no saber si t'aplaudixen o no veure la cara de la gent, era estrany, però a tu et permetia sentir-te realitzat i seguir fent allò que a tu t'agrada, i després també ho veia com una manera d'oferir a la gent una mica d'ànim, una mica de cultura. Al final la gent s'ha refugiat, mos han refugiat tots, si ho mirem, pel·lícules, música, llibres, què és això? És cultura, no? Llavors, la cultura he volgut oferir-la. Durant cada dijous de confinament feia un concert live a Facebook i a Instagram, i va ser l'últim d'aquests concerts on vaig anunciar l'Overcami, que és la campanya per fer possible el meu cinquè disc. Home, vas començar com aquell que diu, perquè nosaltres també te vam demanar alguna que altre vídeo i ja mos vas presentar-lo com m'hauria agradat, no? Sí. Perquè va ser potser el primer que te va sortir, Montse? Sí, de fet, la primera cançó sencera acabada del nou disc és Com m'hauria agradat, i que és la que té un videoclip enllaçat i que ara ha estat optant a millor cançó composada durant el confinament. N'estic molt contenta i sí, aquesta és la primera que va néixer sencera. I a partir d'aquí va ser com, no?, llevar el tap. Vas llevar el tap i van començar a sortir totes en fila. Home, en este Com m'hauria agradat, si escoltes la lletra, és com si trobessis a faltar algú, no?, de dir, sí, t'has quedat tot sola i de cop i volta. Tot sola? Bueno, no sé, tot el que es pugui explicar. A veure, dos rombos, corten. No, no. M'agrada fer les cançons de manera que jo les començo, però que qui les acaba és cada un quan les escolta. Per tant, si us hi fixeu una mica, sí que evidentment té una temàtica, no?, però
no dones noms, no dones excessives pistes, inclús no parles de gènere concret ni d'un moment exacte, per a que molta gent la pugui abraçar. I la identifiqui en algú. Exacte, i la pugui fer seua. A mi com a creadora i compositora, a vegades tu comences una cançó i el que més m'agrada a mi del procés és que ni tu mateixa saps on t'arribaràs, perquè tu dius, ah, mira, vaig allí. I la cançó diu, sí, home, doncs ara et porto per allà. I tu et quedes així, com? I llavors potser comences pensant en algú o en algun moment i després ella sola vira, no?, la cançó. Llavors m'agrada que qui l'escolta la pugui fer seua. I evidentment, un dels, de les cosetes que hi ha hagut durant el confinament era esta enyorança de coses que trobem a faltar, de persones, de moments, no? De dir, hosti, com m'hauria agradat, és esta frase que hem començat moltes vegades, de dir, com m'hauria agradat fer això, dir-te allò, si ho hagués haver sabut, anat, no? Si ho hagués sabut, que per tant, sí que està creada en temps de confinament i té esta pàtina, lògicament, però és una cançó que té la mirada més llarga que només estos mesos que hem estat vivint esta situació, o que encara estem vivint, potser hauríem de dir un present, però el més gros, diem-ho així, segurament ja haurà passat, si ens portem tot bé. No és una cançó que es fixa només en este moment complicat, sinó que vol ser un cant a la vida i a aprofitar el temps i les ocasions, amb confinament o sense, no? Que a vegades pensem, ja ho deixaré per més avant, tindré temps de fer-ho, no? Pensant-nos que tindrem tota la vida, i ara hem vist que no. I tant, que en algun moment no s'hi pot trencar. Aquesta seria una, però parla-nos també una mica de la resta que l'acompanyen, perquè ja tens clares les cançons. A més, vas avançar fa no res, no?, que a part de la versió de Joan Baez tenies un duet bastant especial. Sí. Tinc un duet amb Lluís Llach, que em fa especial il·lusió, perquè li tinc estima, admiració, respecte, jo crec que tot el país, tots els països catalans, tot, tota la gent que estima la cultura i el compromís, li té una admiració i un afecte, no? I per tant, compartim amistat, i li vaig voler dir, però amb la mateixa confiança que li dia, ell me podia haver dit que no, perquè de fet jo no vull que em digui que sí a fer un duet perquè som amics. Vull que em digui que sí perquè la cançó que li proposo li agrada i creu que hi ha, i de fet ell, sent qui és, amb tot el seu bagatge, no, ja m'ho va dir, jo no et diré que sí perquè em caus bé, diguéssim, o perquè compartim batalles, te diré que sí perquè professionalment i objectivament allò que fas m'agrada. I per tant, me fa il·lusió per ell, pel que suposa, perquè ell ja fa 12 anys que està retirat dels escenaris i deixant de banda aparicions puntuals pel procés d'independència, sobretot, on ha fet alguna coseta, no ha tornat a enregistrar, i a més és una cançó meua, que això també m'agrada, no és que n'agaféssim una de seua i la revisitem, sinó que és una cançó composta ara en temps de confinament, que no podem dir el títol, però ja se sabrà. S'anirà desgranant. Vale, sí. Poquet a poquet. Què més? També tenim una versió de Joan Baez, sí, no? Sí, és el primer disc que faig després d'haver-la conegut en persona. Jo és una dona que admiro i que segueixo de fa molts anys, des de menuda. No tant per tradició familiar, però sí que al final, per manera de ser i de fer, acabes fent cap al seu nom i a la seva obra. I clar, conèixer-la l'any passat, quan ella va fer la seva última gira mundial, va fer dos concerts d'esta última gira a Catalunya, ja quan acabava del tot, el seu tour, i em va convidar a cantar en ella, no?, i a fer un duet. I per tant van ser conviure en ella tres dies, perquè ella els dos concerts els feien dijous i dissabte, i per tant se va estar a Catalunya dijous, divendres i dissabte. Este dia entremig lliure vam anar juntes a la presó a visitar Carme Forcadell, vam estar tot una hora en ella. Llavors, no és només de dir els tres minuts de compartir escenari. És algo més. I ja està, va ser tot una mena d'amistat i enviar-nos correus o fer-nos trucades, o, no?, de convivència, i d'estimar-la molt durant aquell temps i que a partir d'allí hi ha hagut una llavor... Ha continuat amb aquell respecte i amb aquella tranquil·litat, però de saber que hi som, no? Llavors era la meva manera d'agrair-li tota la seva trajectòria, d'agrair-li l'amistat que vam tindre i el contacte que mantenim, i vull fer una versió traduïda al català d'un tema seu. Tampoc podem dir quin és, perquè hem d'anar poquet a poquet, però sí que la pista que us dona és que ella s'ha caracteritzat molt com a gran intèrpret, és a dir, interpretant cançons d'altres. Sí. En este cas, jo la que tradueix és seua. També he tingut discos en bona part de composició pròpia i, per tant, el que vull és agafar-ne una de seua i traduir-la al català. Així mos vas una miqueta, és com un degoteig, no? Sí, espera que us vinguin ganes. Espera que us vinguin ganes, poquet a poquet, va desvetllant cada setmana alguna coseta així, molt poquet a poquet, eh? Sí. Bueno, està el Verkami en marxa, com està anant? Mira, Verkami, hi ha gent que coneix la paraula, hi ha gent que no hi està familiaritzada, no deixa de ser una campanya de micromecenatge. Micromecenatge vol dir que molta gent fent petites aportacions ajuden a l'artista, en este cas a mi, a fer el projecte gran. Al cap i a la fi es tracta de fer una mena de prereserva del disc. Qui sap que li agradarà el disc o que se'l voldrà comprar, doncs el que fa és reservar-lo anticipadament a través d'un web, la plataforma es diu Verkami, ho reserva anticipadament, molt bé, veig que us anem posant. Ho anem posant. Llavors, al reservar-ho anticipadament, a nosaltres ens dona un coixí d'estabilitat que et permet fer possible el projecte. Arrencar-lo, no? Arrencar-lo. I llavors fas regals a la gent, diguéssim que hi ha recompenses diverses,
Pues lo dis que en la firma personalitzada, no allò de con cariño y amor. Montse Castellà. Que sembla un batall segells. No. Firma personalitzada, llavors com més sucre, més dolç. Pues mira, disco i dos entrades per al concert de presentació de l'any que ve, perquè això sortirà a primavera de l'any que ve. Jo vull el disco i el llibre. Parlaves abans de la biografia de Zoraida Burgos. Pues hi ha una recompensa que són les dues coses. N'hi ha una altra que és poder vindre a l'estudi, que ho gravaré a Aire Studios, aquí a Tortosa, als Afores, rodejats de natura, que pots dir, mira, disco, més vindré un dia a l'estudi a veure com se fa, no?, una gravació, un dia com és, perquè la gent sempre veu el producte al final, com lo vi, te fiquen la botella damunt la taula. I pugues estar amb tu, no?, i com és Montse antes i després. Com és abans, com és el projecte, com és el procés de gravació, bueno, llavors la gent, si vol entrar-hi, és més fàcil que entrar a la meva web, montsecastellà.cat, i a partir d'allí. I només entrar a montsecastellà.cat ja surt un segment, un requadre, que els... clicant al damunt, els porta a la pàgina de Verkami i és com quan fas una compra per internet, que tries el producte, dones una targeta de crèdit i ja està. No té més secret. Contenta com a engegar, perquè estem, podríem dir, a mitjan? Sí. Les campanyes de Verkami sempre són de 40 dies. És la dinàmica de la plataforma, consideren que en 40 dies és suficient i llavors estem més o menys a meitat. Només penseu una mica que a mi em xoca molt de dir, si Montse no aconsegueix la xifra que posa, li ho toca tornar, eh? Bueno... sí, diguéssim que o s'assoleix l'objectiu al 100%, és a dir, l'objectiu que es demana en aquest cas són 9.000 euros, perquè inclou gravació del disc, els músics, el disseny del llibret, els dibuixos que els farà Ignasi Blanc, que miro que sigui tot quilòmetre zero de qualitat, però gent propera i amics, no? Llavors, el Verkami és tot o res. Si no arribem als 9.000, perdria tot el que s'ha portat, però la gent no arribaria a tornar-se-li els diners perquè mai se li hauran cobrat. És a dir... quan tu facis una aportació, mira, vull el disco i el llibre, 35 euros, doncs tu ficaràs la targeta i ho encomanes. Però només li cobraran a la gent quan estarà tot fet. De manera que si jo no arribo al complet, de dir, ah, mira, doncs li queden 8.000, no. O arribem als 9.000, o ni a ells se'ls ho cobrarà mai, i jo no ho arribaré a tindre. Per tant, hem d'acabar de fer l'esforç. Però estic contenta perquè portem la meitat, més o menys, de campanya. Falta poquet per arribar als 20 dies, que és l'equador de l'objectiu, del temps. I estem en bons números, la gent, la veritat és que estic molt contenta que ha respost molt bé, de l'efecte, de que veig que et segueixen. I potser a través de l'entrevista també hi haurà més gent que s'enterarà, i així vostè... haurem de mirar les estadístiques, després del programa, a veure quanta gent ha entrat. Home, pensa que tenim molta audiència, Sí, això m'han dit. Per tant, a veure si això també es nota. Suposo que el Sant Jordi, Montse, també ha sigut diferent, perquè havia de ser quasi el teu primer Sant Jordi. És, o sigui que... jo trobo que... què ha passat aquí, no?, de cop i volta... porto jo la mala estrugança o alguna cosa, perquè el meu primer Sant Jordi com a escriptora, i vaig ser suspèn, dic, bueno, no faré més llibres, ja, perquè... mira, vaig tindre encara la sort, jo crec que en això sí que ho puc dir, que vaig poder fer la primera presentació, l'oficial. Evidentment, ne van caure molts, igual que es van suspendre concerts, se van anul·lar presentacions de llibres que tenia arreu de Catalunya, que esperem poder-les recuperar en algun moment quan sigui possible, però almenys vaig poder donar el tret de sortida al llibre i fer la presentació a Tortosa, que es va fer a la biblioteca, que estava l'editor, en Miquel Àngel Pradilla, d'Onada Edicions, estava precisament Lluís Llach, que va voler presentar el llibre, estava la regidora de Cultura, jo mateixa, i la Zoraida. Llavors vam fer una presentació que la directora, la Irene Prades, me deia que no havien tingut mai tanta gent, més de 250 persones, a una presentació de llibre, i com a mínim me queda el bon regust de boca que la primera presentació, que va ser a finals de febrer, la vam poder fer abans no esclatés tot l'estat d'alarma. Les altres, doncs, verem quan les farem, però com a mínim vam poder dir, mira, aquí està el fill i acompanyeu-lo. Però suposo que també et feia una mica d'il·lusió, no?, de dir, doncs, viure en Sant Jordi... I teníem ja, amb la llibreria Viladric, hi ha tres llocs, doncs, estipulat l'hora per anar a firmar... per signatura... per signatura, per passar el dia. Bueno, viure un Sant Jordi com a escriptora em feia il·lusió. Esperem que pugui ser més avant i, si no, escolta, doncs, l'any que ve, què hi farem? Tenim nom del disc? No. També un poquet de poquet? No, és a dir, no, t'hagués pogut dir, no te'l puc dir, però el que passa és que hi ha dos o tres possibilitats i estem acabant de decidir quina serà. I, per tant, evidentment, hi ha números, hi ha dos o tres que estan ben posicionades. Hi ha un pòdium, de 1, 2 i 3, de previst, de nom, però encara no està clar, perquè passa com quan fas un article, que a vegades el titular te surt quan has acabat d'escriure tot el text, perquè dius, ah, mira, és el que acaba de donar-li sentit. Doncs en això estic. És que aquí com que diu, com que en algun moment d'anar quan entres, diu un cos dolç i salvatge que us bombejarà rius de vida, dic, no sé si... és una definició del disc. No sé si per aquí podria estar o no. Un cor dolç i salvatge que us bombejarà rius de vida, no? I els demano, bateguem junts? Lo del cor dolç i salvatge és la definició del que és el disc. No té per què ser el nom del disc, no? És el nom i què vol dir.
És una mica la manera d'explicar que seran una dotzena de cançons noves, totes de nova creació, que evidentment el meu segell se trobarà, perquè al final cada una té un estil i no es tracta de despistar els fans i anar-me'n ara. Hi ha una identitat pròpia que cal continuar i conservar. Però que segurament serà el més eclèctic dels que he fet fins ara, per temàtica, per estils de música, per arranjaments. Volem que sigui, que la gent escolta i digui, ah, mira, és Montse, però que a la vegada digui, ui, és Montse. Vaya bé, Montse. En principi és per la primavera del 2021. Sí, perquè entrem a estudi a gravar el novembre d'enguany. El que passa és que en tot aquest procés la gent que no es pensa que això és faig una cançó, la gravo demà i ja està. No. Tu compons l'esquelet, és guitarra i veu, o piano i veu, depèn de com la compons, i han acabat ja tot un procés d'arranjament, de preproducció, de fer la maqueta, que els músics ho escolten, que aquí ficarem un piano, que no, allà la bateria, que aquí... Tot això és previ a entrar a l'estudi. Llavors entrarem a l'estudi cap al novembre, que aquella gent que tria la recompensa de poder-ho vindre a veure gravar seria al voltant d'aquell mes que podrien estar-hi, i llavors el procés de fabricació, màster, etcètera, saltaríem a després de Nadal. Febrer és quan els mecenes del Verkami se'ls hi repartiria, perquè també tindran premi de rebre-ho abans que la resta de gent, com una deferència a la seva fidelitat, i a partir de primavera seria ja els concerts de presentació i que sortiria al mercat. Doncs bueno, vinga. És un fill, això, és un part. Sí, sí, són una miqueta més, no cal decidir... 9-10 mesos. 9-10 mesos per a poder tindre el bé. Doncs bueno, espera aquestes notícies, este de goteig, anem seguint a Montse a veure què mos va descobrint, però això sí, t'han fet portar la guitarra... Sí, ja sabia jo. ...per que m'estaigues un tastet, ja sabies tu que no te'n podies anar sense... Ja ho sabia. En principi, què és el que mos toca als mesos? Bueno, faig la cançó primera del disc, que diguéssim que és la que em fa especial il·lusió, perquè és la primera que va donar peu a que el disc pogués ser realitat a nivell artístic, me refereixo, no, de creació. Dies que va llevar el tap. Va obrir el tap, sí, vaig obrir el tap i a partir d'allí totes van anar detrás en fila. Per cert, l'estiu serà tranquil·let? Massa. Massa tranquil. Massa, perquè no és només el que s'ha suspès i que no saps si serà anul·lat o aplaçat, sinó la nova contractació que no ha arribat a vindre mai, perquè davant la incertesa molta gent ja... Llavors tinc dos concerts al juliol i dos a l'agost, toquen fusta, i que estos se mantinguen, però no és habitual que al juny només tingués dues dates concertades per a l'agost, no? Perquè se suposa que ara ja hauríem de començar a tindre el planning de l'estiu. Aprofitem l'audiència del teu programa, del vostre canal. Confio que ara que sembla que a partir de Sant Joan tot anirà millor, no mos hem de relaxar ni passar del 0 a 100 d'un dia per a l'altre, però m'agradaria que els ajuntaments del territori apostessin en la mesura de les seves possibilitats per artistes del territori en quant a quilòmetre zero, perquè hi ha molta qualitat i no em vull deixar ningú, però està el Joan Rovira, estan els Txec, estan els Quicos, està l'Eric Vinaixa, Pepet i Marieta, jo mateixa, llavors tota aquesta gent que potser no podrem fer concerts molt lluny, o els ajuntaments d'aquí, que no podran portar molta gent de fora perquè han d'estar circumscrit, que aprofiten i mirarem de fer concerts de petit format, en espais oberts, l'estiu mos permet deixar bastant de lloc entre cadires, a la gent oferir-li cultura, als que vivim d'això, poder recuperar una miqueta el pols, i als ajuntaments també oferir unes festes majors, que potser no seran com sempre, però que podrien contractar a partir de Sant Joan, que és quan la cosa se normalitzarà una miqueta més. Que estiguem en aquesta fase 3, esperada i tot això, que ho tinguin en compte. Dius, ostres, fem concerts de petit format. Vinga, va, que Montse diu que té lloc a l'agenda, que s'escolliria. Tots n'hi tenim tot. I sobretot també voldria dir que... Jo estic parlant del meu sector, però que cada sector... Jo soc treballadora del món de la cultura, però molts sectors ho han notat, i per tant és una crisi que afecta globalment a tothom i que intentem entre tots ajudar-nos. Doncs vinga, a veure si és així. Montse, quan vulguis, sí, som-hi. Tu mateixa te prepares en guitarra, perquè el que farem és això, escoltar aquesta primera cançó del nou treball de Montse Castellà, que ja serà una realitat, doncs això, la primavera del 2021, que ja la tornarem a portar i llavors sí que mos explicarà tot el que havia inclòs. Tot el que pugui. Tot el que mos pugui explicar. Montse, quan tu vulguis, gràcies. A vosaltres. Ara que l'agenda és un descampat i als balcons hi ha poesia, com m'hauria agradat quedar-me confinada al teu costat i viure el dia a dia atrapada a casa teua, com per casualitat. I no sortir-ne mai, i no buscar-te més, i fer petit l'espai i que el mar sempre mos abracés. Ara que l'agenda és un descampat i als balcons hi ha poesia,
com m'hauria agradat. Haver-te dit que el que sento és de veritat i que m'omplis d'alegria i escapar a la fi del món amb pany i forrellat. Llançar la clau al riu, deixar que passi el temps, el teu cos fer-hi niu i estimar tot allò que tu sents. Ara que l'agenda és un descampat i als balcons hi ha poesia, com m'hauria agradat obrir-te el meu cor de bat a bat, regalar-te fantasia i conèixer-nos millor prop de la llibertat. I no tornar a fer plans i viure bé el present, agafar-nos les mans i no soltar-les gens. I si ho hagués sabut, t'ho hauria dit abans, que haver-te conegut ha sigut lo millor del regals. Ara que l'agenda és un descampat i als balcons hi ha poesia, com m'hauria agradat quedar-me confinada al teu costat. Una miqueta de públic, eh? Però gràcies. Més que estos dies no serà. Continua treballant i ja tornaràs aquí quan ja tindràs la forma feta d'este nou disc. Gràcies. A tu. Nosaltres continuem i ara què arriba, doncs, l'espai de reporters, aquest programa on donem que vosaltres sou els protagonistes, tots aquells que tinguin ganes d'explicar-nos alguna cosa o de sortir per la tele, doncs fàcil, ens ho envien al nostre WhatsApp. Veiem els reporters, fem una petita pausa per a la publicitat i tornem amb la segona part de l'Estret de Magallanes. Fins ara.